Per aquests moments i aquestes paraules... Aquest home cau. Era l'any 89. Era un discurs. Només una mica. Anem a fer-ho i esperem que d'aquí molts anys faci cap i no. Pitjor que què. Xavi, un moment! La lluna no està enganxada amb les lletres, No! La lluna no està enganxada amb les lletres! Fotògrafa! Ja, hem de cantar l'ambient! Comenceu pel 79! Aparteu-vos, aparteu-vos! Aparteu-vos que crema això! Calma-teu! Toqueu alguna cosa, home! Ai, que fàcil! Molt bé. El dimoni. El puny, ja veus! Ell eres tu la que cantava. Qui eres tu, Marta?
Va, Tony. Apunta-la ahí. Què dius en aquests moments de... Tants moments sense paraules ara. Emoció. Ja no es pot descriure. Emoció, ràbia... Emoció. Moltes coses alhora, Guillem. Tu ets massa jove per entendre. Jo ho vaig veure quan la posava. Les tardes de l'Embrús. Jo ho vaig veure quan la posava. Les tardes de l'Embrús. Les tardes de l'Embrús. Carretilles volant per aquí. El quartet. El quartet. I a l'americà. Ensenya-la, ensenya-la! No, que està l'americano. Molt bé. Què diu Patxi? I té unes paraules en aquest moment. Sí. Ara ja fa vergonya! Ara té vergonya! A l'hora que he pogut. A tu, Javi. Ja està, s'ha acabat tot. Què? Vamos, com ha sigut això, Xavi? Això ha sigut molt maco. Molt maco. Ha sigut un record. A veure, desmuntada l'envestida, què hem de fer? Adéu!